Són arquitectes, dissenyadors gràfics o simplement amants del dibuix. La seva passió és l'urban sketching, una modalitat de dibuix basat en instantànies de la ciutat fetes amb llapis o bolígraf. Uns 200 sketchers, tal com se'ls coneix, vinguts de 20 països diferents, s'han reunit a Barcelona pel simposi d'urban sketching. Diuen que la nostra ciutat és ideal per omplir els seus quaderns. I love Barcelona. M'encanta Barcelona. En dibuixo la gent, l'arquitectura, els arbres, el jardí botànic i tots els parcs. És genial. És una ciutat preciosa per dibuixar-la, amb tota l'arquitectura de Gaudí o Domènech i Montaner. És preciosa. És la tercera vegada que hi vinc. És fantàstica. Que és tot el contrari a fer fotos. Perquè tu quan fas una foto agafes una instantània, però dibuixant estàs un temps en un lloc i llavors vius. I quan dibuixes estàs vivint, al cap i al fi és això, i fer una foto no és això. En grup d'unes 20 persones, un instructor ha acompanyat els participants pels carrers de la ciutat. Vámonos! Les rutes serveixen per aprendre noves tècniques per tal de plasmar tant l'arquitectura barcelonina com el moviment dels carrers. Con todas estas simbologías, en vez de ser una línea normal, la aplico. Lo que me quiera, lo que pienso que sea importante para el dibujo. Dibujar como el Picasso y intentar observar las formas y todo lo que nos rodea para intentarmos lo ponerlo en el dibujo. Si sentiu curiositat per aquesta modalitat de dibuix urbà, a la sala Ciutat de l'Ajuntament podreu veure l'exposició Sketching Barcelona, on cada artista mostra una quinzena de dibuixos de la seva experiència personal en un barri de la ciutat.